Hola amics i amigues, des de l'Institut del Picat podem conèixer el que han fet els darrers anys els joves alpicatins a favor dels més desfavorits. Val a dir que aquesta gravació es va realitzar abans de la Covid-19 i per aquest motiu no es guarden les distàncies de seguretat. I després del Consell Setmanal d'una de les entitats col·laboradores, des de la Biblioteca de l'IEI compartim la tertúlia en la que parlem del voluntariat davant la pandèmia. Som-hi? Benvinguda. Benvinguda a l'institut. Vine, passa, endavant. Vine, et mostrarem el nostre centre. Tenim moltes coses per explicar-te. Tinc moltíssimes, moltíssimes ganes de veure com ha anat, com ha estat tot el projecte i tot. Perquè què ha representat per l'institut? Per l'institut nosaltres treballem molt que els alumnes siguin protagonistes, que siguin actius. No volem alumnes passius, ciutadans, que estan esperant que els resolguin les coses, que tinguin una capacitat de decisió. Llavors, poder decidir és una manera de poder canviar el món. I a través d'aquestes associacions solidàries creiem que aprendran a col·laborar amb la societat per fer aquesta societat millor. I de fet, diuen que ajudar ens ajuda. I no només és un benefici dels que reben, sinó també pels que donen, perquè és un win-win. Està claríssim, està claríssim. Ai, moltíssimes gràcies per deixar-me vindre aquí a l'Institut del Picat. Encantats, quan vulguis. M'ensenyes la base? Vinga, que t'ho expliquin ells. Hola, molt bones a tots. Què tal? Bé. Escolta'm, aquí ja tinc preparats per la tertúlia el Mara Lluer, Lídia Tomàs, Julio Botaza i Mireia López. Moltes gràcies a tots els que esteu aquí i moltes gràcies per aquest projecte. Això us ho dic a tots, eh? Moltíssimes gràcies per aquest projecte que jo desconeixia, però que m'ha agradat moltíssim i m'agradaria anar veient totes les coses que vosaltres esteu fent. Perquè aquest projecte, Som Solidaris, és un projecte que és una pregunta, no?, el títol del projecte. Sí. En què consisteix? Bé, doncs aquest projecte consisteix en... Vam fer grups de 4 o 5 persones i els grups es van fer a sorts. Aleshores, vam escollir una associació i vam fer un espot solidari sobre aquesta associació. Amb aquest projecte què heu après, Marc? Què heu après? Hem après a fer un vídeo, un guió, un storyboard i sobretot hem après a no jutjar aquestes persones que no tenen tants recursos com nosaltres, perquè al final del cap tots som iguals. Que us ha agradat, no, doncs, aquesta experiència? Sí, aquest projecte ens ha agradat molt i hem après moltes coses i sobretot ens ha fet molta pena el que els passa a les persones que no tenen on viure. Clar, desconeixíeu aquesta sensació, no? Sí. De quan veieu amb aquestes persones. I, escolta'm, i d'on va sorgir aquesta idea de l'esport? Bueno, de l'espot, perdó. Bé, aquesta idea va sorgir en un principi, vam fer una pluja d'idees i vam escollir la millor i després vam començar a muntar el vídeo i ens vam repartir uns rols i cadascú va fer el seu rol. Per fer tot aquest projecte es necessiten quartos, no? Com, en quina forma vau recaptar els Bé, diners? Bé, doncs els diners els vam recaptar en un calendari solidari que ja que eren 12 grups, van fer els 12 mesos de l'any. Aleshores, cada grup havia de fer una foto sobre la seva associació, intentant-la representar una mica. I aleshores, al calendari, ficàvem aquesta foto i una frase amb els idiomes que fem aquí a l'institut. Clar, llavors éreu, o sigui, 5 idiomes per 5 grups, no?
No. Bé, ficàvem cada frase, cada grup ficàvem cada frase amb els idiomes que estudiem a l'institut. Ah, vale. Sí, tots amb una. Sou solidaris. Aquest és el títol del projecte. Jo pregunto, sou solidaris? Ara? No. Ho sou més ara que abans? Us heu canviat en aquest sentit? Jo crec que sí que hem canviat. Abans de començar el projecte no eren gaire solidaris, però ara quan hem vist totes aquestes experiències d'aquestes persones ens hem adonat que els tenim que ajudar perquè no tenen la culpa de que estan allà al carrer o qualsevol de la situació que estan. Quina és l'associació que finalment s'ha endut tot el que heu recaptat? Bé, doncs l'associació guanyadora va ser Lleida per Refugiats i va guanyar els diners que vam recaptar i llavors van venir aquí a fer una era, que per qui no ho sàpigui és un espai d'aprenentatge i reflexió, i ells hi vam entregar els diners en persona i ens van explicar en què consistia aquella associació. Som solidaris, projecte que finalitza amb una gala en la qual es premia el millor espot solidari. Aquest projecte suposa el seu inici en el camí de la matèria d'aprenentatge i serveis i pretén promoure el compromís cívic, l'exercici de la ciutadania i posar al servei de la comunitat els seus coneixements i capacitats. Per fer aquests vídeos, clar, vosaltres heu estat en situació amb persones, m'imagino, vulnerables, no? Sí. Heu vist situacions que vosaltres habitualment no esteu acostumats. A casa ho teniu tot, no? Sí. Quina sensació heu tingut? Tu em deies que abans no eres solidari i ara ho ets més per això, no? Per aquesta sensació que has tingut, no? Vosaltres també? Sí, bueno, sí. No, és que m'agradaria saber la sensació que vosaltres heu tingut després de... Clar, habitualment no esteu al costat de persones desfavorides, no passeu situacions tan penoses com passa aquesta gent, no? Bé, Clar, això us toca, no? Sí, és molt dur veure com hi ha persones que sense mereixer això estan al carrer i els hi passi tot això. Ha estat una situació estranya per nosaltres, perquè nosaltres tenim moltes coses i ho hem d'agrair, i les persones que no tenen tant, pues, al veure-les ha estat molt estrany. Clar. Lo pitjor, el que més mal us ha fet als ulls i al cor? És veure, per exemple, l'associació de Lleida per Refugiats va ajudar a diferents llocs dels països i ens van ensenyar fotografies i eren una mica dur veure com aquelles persones estan en aquells camps de refugiats. Però... També ens van explicar que a Grècia van anar a ajudar i donaven llet els matins al centre de l'escola i a una noia li donaven llet i la portava a la seva mare perquè estava malalta. Clar, això és una cosa que a tu et va impactar. Sí. A tu què et va impactar? A mi... El que més? És que des d'això dels refugiats és una cosa que ells no tenen la culpa, que les persones que manen al seu país tinguin tanta mala fe. I doncs... Això és el que més t'indigna, tu. Són persones amb famílies que feia pocs anys estaven bé, no eren els més rics, però podien viure, tenien menjar a taula, i en canvi ara estan amb refugiats. També una cosa que ens va tocar molt a Fibra va ser l'associació que es diu Lídia Argilés, que rescata els gossos que estan maltractats o abandonats, i també veure les imatges van ser una mica... Clar, no? Aquí sí que hem d'animar i encoratjar la gent a que quan vulguin un gos, abans de comprar-se'n, que vagin allà i el vegin, perquè jo ja hi he estat i ja he aconsellat a persones que hi vagin i és molt maco. I és molt maco cuidar d'aquests gossos. Sí, perquè també tu pots anar de voluntari, pots treure a passejar els gossos, passar temps amb ells, és molt bonic. Aviam, el Julio, què vau dir? Una situació que tu haguis passat que t'hagi impactat? No, jo que hagi passat no, però un amic nostre va adoptar un gos de Lídia Argilés i el té cada cap de setmana i el cuida, i ens va dir que l'altre dia van entrar i van intentar fer baralles de gossos. Fixa't. Sí. Déu-n'hi-do. Molt males persones. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Mireia,
Què és el que et va impactar més a tu, de les coses que has vist o que t'han explicat amb tot aquest projecte? A mi em va impactar, a part d'aquestes associacions, també la de Síndrome de Down, Down Lleida. Em va impactar, em va tocar molt la fibra que la gent tingui tan bon cor d'ajudar amb aquestes persones que no tenen les mateixes capacitats que nosaltres. Llavors va ser molt bonic. I no tenen les mateixes capacitats, però poden fer el mateix que fem nosaltres. Imagina que t'ho han dit. Poden fer moltes coses, però no... Ho fan més a poc, sí, però ho poden fer. Però ho poden fer igual que nosaltres. O sigui, són persones igual que nosaltres i ho poden fer tot igual que nosaltres, però si es fan una mica més lent o si costa més, però les poden fer. Però les poden fer. Sí. I això és el que potser no sap tothom, que a vegades els veu com a persones rares. No, perquè hi ha gent que els diu coses que no són normals, però en realitat són persones com nosaltres, però que els costa més fer les coses. Ja està. Però cadascú, a vegades nosaltres som més lents amb segons quines coses. Cadascú té el seu temps, no? per fer les coses. A mi em pot costar més fer una cosa i a tu una altra, no? Les activitats dutes a terme per aquest projecte durant el curs han estat tan diverses com un anunci publicitari dedicat a una entitat solidària propera, xerrades de les entitats del projecte, calendari solidari, visita al Banc d'Aliments del Picat o un taller de nins per col·laborar amb l'AEC del Picat. I tot plegat culminat amb la gran gala solidària. Jo m'imagino que amb tot el projecte heu tingut complicacions i dificultats, sí, no? Amb quines dificultats us heu trobat? Bueno, en el cas del meu grup hem tingut algunes dificultats amb les gravacions perquè les vam perdre i amb alguns membres que no han treballat gaire bé. Llavors, però al final vam haver de gravar un altre cop les escenes, però ho vam fer bé. Al final Julio, vam recuperar-nos. Amb quines dificultats us heu trobat? Les mateixes, perquè anem al mateix grup. Ah, val. I perquè vam gravar de Down Lleida un spot i se'ns va borrar tot i vam tenir 3 dies per tornar-ho a fer tot. I potser va sortir una mica malament, però per a 3 dies es va semblar molt el que vam fer. Clar. Es vam esforçar molt. Clar, perquè vau tindre que tornar a repetir, jo us entenc, eh? És molt dur tindre que tornar a repetir-ho, eh? Sí. És molt dur, molt dur. Vosaltres us heu trobat amb dificultats? Bé, doncs el meu grup ens vam trobar amb la dificultat que no tots sabien fer un guió, vam aprendre a ficar els personatges al lloc del guió, però ens vam sortir i ho vam aprendre a fer. En el nostre grup les dificultats que va tenir van ser que al gravar la veu d'una persona, la persona que havia de parlar, hi havia molt soroll a l'institut i vam tenir que anar a l'altra punta del pati i també que hi havia hi havia membres del grup que es queixaven d'aquesta feina, l'altra, però al final ens vam sortir i molt bé. No, dificultats a tot arreu, n'hi ha, eh? Mai falten les dificultats. Aviam, i com us vau organitzar? Bé, ens vam organitzar... Per què? Perquè no hi hagin tantes dificultats, primer ens hem d'organitzar una mica, no? Que, cada grup tenia rols de... diguéssim, el que coordinava el grup, el periodista o així. I aquí a l'institut ens van ficar com un calendari dient que cada dia tenim que fer una cosa i les professores ens anaven explicant i ens van ajudar amb tot el que ja sabien. I com valoreu aquest projecte? Bueno, personalment la meva valoració és bastant bona perquè ha sortit bastant bé i jo no m'imaginava que hauria estat això, però m'ha agradat bastant a mi. A nivell personal, com valoreu vosaltres, cada un de vosaltres, aquesta experiència, Julio? A mi m'ha agradat molt gravar i tot i reconèixer els nostres membres del grup i també conèixer les associacions afectades i que ajuden a la gent. Hi ha molts voluntaris a les associacions i és molt bo que passi això. Bé, doncs a mi m'ha enriquit perquè no sabia que havia tantes associacions a Lleida i que feien el que fan. I ha estat molt, molt bonic veure-ho tot.
I a tu? Sí, a mi igual. Ha sigut una experiència molt enriquidora, igual que ha dit la Lídia. Hem pogut veure moltes coses que no havíem vist. Hi havia associacions que no havíem conegut mai, però que ara en sabem molt sobre elles, el que fan el dia a dia, i també hem pogut treballar molt bé aquí. Ha sigut molt, molt bonica l'experiència. Si poguessis canviar alguna cosa de tot el que has fet amb aquesta experiència, què canviaries? Bueno, canviaries jo... alguna cosa? Alguna sí. Ah, sí? Nosaltres havíem de fer un vídeo perquè el concurs aquí va veure quina associació agafava els diners. I el meu vídeo tenia massa imatges, per el meu gust. I no hi havia gaire teatre, i això va ser el que ens va fer no guanyar. O sigui, jo canviaria de posar més teatre al nostre vídeo. Però per l'altre, jo crec que va anar molt bé. Què us sembla si veiem un moment un dels vídeos finalistes? Sí. Estaria molt bé. Sí? Sí? Sí. Després veiem el guanyador, però ara veiem un dels finalistes, val? Sí. Som-hi. Coffee at midnight. No, it's just your eyes. Sit in the silence. Taking the quiet. Can I pull you down? Lay here, just shut out whatever they say. Baby, just for today. Flashback, his hand on my neck. Brown eyes, my guy, my love. Mistakes, heartbreak, we say you can't take this love from us. Now it's getting serious, talking about the real stuff. Pues em sembla xulíssim aquest vídeo. Sí, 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 sí. Aquí a la classe em penso que tenim un dels... Bueno, en tenim dos dels que l'han fet. Jordi, pots vindre un segon? Perquè, escolta'm, és molt guapo aquest finalista. Us va costar molt? Bueno, sí, al principi pensàvem en un altre fer vídeo de teatre o així. Després se'ns va borrar i després vam tindre que fer, vam pensar, quedaria molt bonic fer això, fer un vídeo així i vam pensar que podria ser un dels finalistes d'aquests esports. És que clar, la idea de fer, de dibuixar els personatges, ho trobo molt bona idea. Ja, és molt dinàmic. Com teníem una persona al grup que dibuixava molt bé, vam pensar, potser ho podríem provar, i ho vam veure i vam veure el vídeo i vam dir, hòstia, bueno, podria estar millor. Ho vam fer bastant bé. Enhorabona. Què n'has tret tu d'aquest projecte? Jo crec que... A nivell personal. Jo crec que l'esforç és el que més m'ha comptat. Jo crec que ha fet una miqueta més, però bueno, tots els del club ho han fet molt bé, han treballat molt en equip i hem parlat molt. Així que a mi m'ha agradat molt. Ai, moltíssimes gràcies. M'agradaria fer una consulta a tots els que esteu aquí, que és que m'agradaria que donéssiu un missatge a un jove de qualsevol altre institut que desconeix totes aquestes entitats tan solidàries que hi ha a Lleida, desconeix aquest projecte, per tant no sap aquestes problemàtiques. Quin missatge o quin consell, quina recomanació li podríeu fer a qualsevol jove que ens estigui escoltant? Bé, jo recomanaria que tothom pogués gaudir d'aquest projecte perquè és una experiència molt bonica i conèixer diferents associacions també està bastant bé. Algú més?
el mateix que ella, és molt bonic veure com ajudes a la gent que ho necessita i també és trist veure com estan i et sents molt content després d'ajudar-los. Sí, jo crec que és una mica el que han dit els dos. Quin missatge li donaries? Jo el meu missatge seria que si tens temps lliure a la teva setmana o a la teva vida, si proposaria que anessin a ajudar a les associacions, conèixer-los una mica més i passar temps amb ells, perquè és molt, molt enriquidor. Jo igual que ella, i que l'esforç, com cada dia treballes, ho paga al final del projecte, i sí que cada dia has de treballar, ajudem aquestes persones i ja està. Tu li donaries algun consell o alguna recomanació a qualsevol jove que ens estigui escoltant i no ho conegui? Jo sí, que jo penso que si tenen temps lliure que vagin amb algun lloc perquè hi hagi gent que no tingui tants recursos com nosaltres. Jo crec que aniria a veure com se sent després de mirar aquelles persones, com se troben aquelles persones, com estan. Jo pensaria, jo els hi diria, després d'això, què faria després de mirar això? Entre tots vosaltres també hi ha els guanyadors, no? Aquí en tenim una. Escolta, aquí dos més? Ah, aviam, aixequeu-se. Els del vídeo guanyador. Aixequeu-se els del vídeo guanyador, almenys que us puguem veure, no? Escolta'm, bueno, us ho heu passat bé, enhorabona per aquest projecte. Ei, i què us sembla si tots junts anem a veure el vostre vídeo guanyador? Què us sembla? Pues moltíssimes gràcies a tots i un fort aplaudiment per la feina que heu fet vosaltres i la feina que heu fet tots. Hi ha una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum. Anem a canviar-nos. Jo no entro d'això perquè està molt. Però ens ho hem passat bé. Ja. Casa. De colors i de perfums. Quina sort, noies. Ens hem pogut canviar després de mullar-nos. Ha estat una estona molt divertida i inolvidable. I jo estic supercontenta amb la meva Navarra. Ja, però hi ha gent que no té tanta sort com nosaltres, sinó que quan plou, neva, us té que quedar al carrer amb la mateixa roba, i això és injust. I tu, et mulles pels refugiats? Què és Lleida pels Refugiats i quan es va crear? Lleida pels Refugiats és una associació d'aquí de Lleida que es va crear a l'estiu del 2016 quan vam tornar unes amigues que vam anar a Katsikas, en un camp de refugiats de Grècia, i al tornar, al veure la necessitat de que hi calia molta ajuda i que hi havia moltes necessitats per cobrir, doncs vam crear aquesta associació. I actualment com es troba aquesta associació? Doncs bé, després de 3 anys, doncs aquesta associació, que continua sent una associació petita, ha anat creixent i el que van començar, doncs, en aquest cas la Pilar i la Montserrat, doncs avui actualment som unes 60 persones que treballen per Lleida per refugiats. El que bàsicament fem són accions de sensibilització i denúncia, perquè pensem que no hi ha dret de que persones que no han fet res, que han de fugir del seu país perquè perilla la seva vida, per motius segurament de moltes vegades de guerra, doncs siguin gent que arriben a Europa i ningú els acull. Papa Noel, el petó Donald i en Pasqual. La Pepa maca i Superman. Des de Fibrolleida us recomanem mantindre una alimentació sana i equilibrada, que us ajudi a trobar-nos millor. En aquesta crisi social i sanitària generada per la pandèmia, les persones voluntàries han estat essencials per sostenir les entitats socials i fer front a la mateixa crisi. I per parlar d'aquest tema, ens acompanya, he de saludar, a la Núria Ferrer, coordinadora del voluntariat de Sant Joan de Déu de les Terres de Lleida.
Bones. Òscar Costa, sots director d'Arrel Sant Ignasi. Hola. Imma Montner Moré, tècnica de la Federació Catalana de Voluntariat Social a Lleida. Ara vam passar el desembre, va ser el dia del voluntariat, no? El Dia Internacional del Voluntariat Social. Un any ha estat un any en què les persones voluntàries han sigut essencials, no? per sostenir a les entitats i fer front a tota aquesta crisi que ens ha generat la pandèmia. Jo he vist unes dades, perquè heu fet uns estudis des de la Federació, que d'un 80% de les entitats socials han incorporat persones voluntàries per donar suport presencial o telemàtic durant la pandèmia. I un 87% de les entitats socials han pogut mantenir els seus projectes amb la participació del voluntariat. M'he quedat parada perquè em pensava que no arribaven amb aquestes dades, no? Bueno, això ha anat canviant, eh? Això són les dades de finals d'any, o sigui, quan ja portem 9 mesos, clar, no? de pandèmia. Inicialment hi ha una parada en sec, no? Alguns mantenen, però ve a ser un 30% els que mantenen serveis, perquè són els essencials, els que no poden parar, i després va canviant, no? O sigui, es va incorporant cada vegada més gent, tot i que queda un 20% que no ha pogut recuperar o no s'ha pogut incorporar a treballar, doncs, sigui pel tipus d'activitat que feia, perquè el voluntariat que tenien doncs, o són de risc, o, bueno, llavors sí que hi ha un percentatge que no ha pogut, però això ha anat canviant, eh? Des del principi fins a 9 mesos després de l'inici de la pandèmia ha canviat. Lo important i la clau és que les persones voluntàries doncs, han contribuït a la sostenibilitat, no? De les entitats durant aquesta pandèmia. I com deies tu ara, que hi ha persones que potser han tingut que deixar de fer aquest voluntariat, no? D'en quina manera us ha afectat la pandèmia a cada entitat de les vostres? Bueno, si vols inicio jo, doncs a Sant Joan de Déu, doncs el primer moment va ser, no?, com de xoc, no?, en uns centres molt oberts on teníem molt voluntariat, que interactuaven molt amb les nostres persones residents, nosaltres tenim diferents col·lectius, i era un centre obert on tothom, els voluntaris, entraven i sortien, no?, i molts des de feia molts anys. I de repent, amb sec, no podem anar. I bueno, tothom es queda una mica, no?, com tots nosaltres, no?, tots a casa, no? Però llavors, a poc a poc, anem perfilant en veure com tot aquest voluntariat es pot anar una altra vegada incorporant. En un primer moment, els mitjans telemàtics, en el nostre cas, van ser molt importants. Doncs ens enviaven vídeos, cartes, feien trucades telefòniques, i a més, si hi havia aquesta vegada aquest vincle, no?, de feia molt temps, doncs anava superbé, no? Tots se sentien tots molt acompanyats. Clar, al primer moment tot estava molt tancat, després a poc a poc hem anat obrint, les persones, alguns encàrrecs se poden fer a l'exterior, alguna sortida, alguns acompanyaments, llavors hem anat mirant. Però hem tingut també, que després si voleu parlem entre tots, trobar l'encaix, no?, de persones voluntàries. No totes les persones voluntàries que teníem fins a llavors s'han pogut incorporar. Doncs, clar, tot perquè, i vulguent, clar, no tothom... No tothom pot. I aquí hem fet també una tasca important en el nostre cas de poder incorporar noves persones voluntàries i estem molt satisfets perquè hem tingut resposta de persones més joves amb ganes d'ajudar i de col·laborar amb tot allò que sigui necessari i que realment les necessitats eren moltes i ara continuen sent bastantes també. Vull dir, no se'ls acabarem mai i no els hi podem mai agrair, no?, tota aquesta feina, aquesta tasca que estan fent amb nosaltres. Arrels, m'imagino que també han tingut, hi ha persones que potser han deixat de fer voluntariat, però potser també han vingut d'altres. Com ho sí, han tingut? Bueno, és molt, molt similar, no?, el que comentava la Núria. O sigui, la nostra activitat sí que no vam poder aturar-la en cap moment, no?, pel tipus de col·lectius que teníem. Vam tenir que canviar la manera de fer les coses, no? Per nosaltres el voluntariat és molt important perquè aporta aquest valor humà diferent i que per molt que, o sigui, els nostres professionals fan la seva tasca, però aquest complement és indispensable per l'activitat. I vam intentar mantenir-ho en la mesura del possible, però com també ha comentat, no?, la Núria, doncs primer vam tenir que fer aquesta aturada i després vam anar veient quina manera ens anàvem adaptant. I és veritat que, a més, normalment el voluntariat en entitats d'aquest tipus sol ser doncs, persones jubilades i per tant, en aquest cas, que es consideren de risc, no? I aquí també hem tingut que fer una tasca molt important, doncs, perquè, clar, els estàvem dient no podeu fer allò que esteu fent que us omplia tant i que omplia tant altres persones i no, i costava entendre una mica, no? Tot i que puguis entendre que és important per la salut, no? Però costava, no? I queda't i no pots venir.
Clar, i en un primer moment m'imagino que més. Vull dir, ara ja, ja han passat uns mesos i tots tenim més assumit aquesta situació, però al principi, que inclús hi havia gent que encara no s'ho acabava de creure, estic parlant del principi de tot, eh? Clar, m'imagino que també és difícil. Sí, bueno, d'entendre-ho. Hem vist una evolució, tothom ha tingut una evolució en la manera de veure, no?, la pandèmia i tot plegat, però sobretot amb això, amb el voluntariat, no?, doncs hi ha hagut persones que volien venir i els estàvem dient que no, i amb el pas del temps, ara ha passat el contrari, potser quan els hem dit, mira, ara ja ho tenim més controlat, ja veiem com quines mesures prendre, escolta, ara ens estan dient que podem fer activitat amb les mesures corresponents, i ara hi ha persones que diuen, ostres, és que ara potser ara tinc més por o me genera més angoixa, bueno, cadascú ho viu d'una manera i això ho hem tingut que anar lidiant i acompanyar-les també, o sigui, el que no podem fer és, no?, que diguem, acompanyem persones i ens oblidaríem del... No, hem tingut que també que acompanyar en aquest cas el voluntariat. Però han sorgit coses també, i veig que ha passat el mateix, no?, que deia la Núria, han sorgit coses que no haguéssim dit, o sigui, la major part del nostre voluntariat eren persones adultes i jubilades, en aquest cas, i de cop ara, que fem crides de voluntariat, doncs perquè ens trobàvem que hi havia moltes persones que per risc o per por o perquè... No? Per la situació no podien reincorporar-se, doncs les persones que venen són totes persones molt joves. I això et fa veure, no?, que a vegades, no?, que a vegades diuen, és que la gent jove no s'implica. Bueno, potser a vegades es troba la manera de connectar amb ells i arribar-hi. Jo crec que això ha despertat, aquest sentiment, sobretot al juny, en el nostre cas, podem dir que al juny, quan, no?, va acabar l'estat d'alarma, no?, que semblava que tot ho obríem, durant aquells mesos, juny, juliol, doncs va haver molta gent jove, mira, és l'estiu, m'agradaria col·laborar, què puc fer, no? I llavors... Però que s'han sensibilitzat moltíssim la gent jove. Clar, veiem casos de tota mena, perquè clar, el que surt als mitjans de comunicació sempre és el dolent, val? Però també s'ha de donar un aplaudiment a tot aquest jovent que ha estat ajudant i us ha estat donant una empenta important. Sí, sí, perquè sense ells moltes coses, com si diem d'altres entitats, no es poden fer. És aquell plus, no?, aquell contacte que tenen les nostres persones que tenem amb d'altres realitats, perquè una cosa és els professionals, les feines, però clar, pensem que també molts d'ells havien estat durant 2-3 mesos sense poder sortir. I només de poder vindre el voluntari, sortir amb un grupet, per exemple, anar a fer un cafè en un bar, allò era... Vamos, clar, la festa total que esperen, no? Que no ve el voluntari, que no venen els voluntaris, i a vegades dic, a vegades és com un efecte acordeó, perquè anem endavant, però potser al cap de 15 dies hem de tornar enrere, perquè l'evolució també ens marca una mica, no? I llavors truca els voluntaris, bueno, doncs ara parem una setmana i a veure si pots, no? Vull dir que també he fet tot aquest procés d'acompanyament a les persones voluntàries, molt important, i coincideix amb l'Òscar que aquestes persones grans, doncs, que difícilment molts se podran tornar a incorporar, sembla ser, doncs, que els hem hagut d'acompanyar, perquè molts són forts, són valents, no?, i en tenen ganes, no?, però clar, és trobar l'equilibri entre el risc d'ells, el risc de les persones que tenem, que no deixem d'atendre que les persones que tenem, doncs, també són col·lectius amb moltes necessitats, són col·lectius vulnerables. Tu, Imma, que tens una visió també molt ampla, perquè clar, bueno, sí, estàs en contacte amb moltíssimes entitats. Jo afegiria, no?, una mica, evidentment, el que ells diuen és el que moltes entitats s'han anat trobant, i sí que afegiria dos qüestions. Una, que potser el fet de que moltes persones que tenen, pel moment vital, no?, que pel moment que estan vivint, que estan o prejubilats o jubilats, tenen més disponibilitat, el fet de que ells hagin de fer un passet enrere ha obligat a persones més joves, a les entitats a donar-los acollida i a les persones més joves potser també a dir, ei, em necessiten, no? O sigui, que jo crec que ha sigut com a el fet de que uns haguessin hagut de recular pel risc ha fet que les entitats potser estiguin més pendents, més atents, més el que ell deia, no?, algo que els enganxi més, no? I els altres, i la gent jove també ha pogut de dir, ei, potser ara em necessiten més que en un altre moment, no? Jo crec que la situació també a tots ens ha fet prendre com a més consciència, no?, en general, han pres més consciència, no? Sí, seria el que, no sé si hi hauria, bueno, res més. Clar, cada entitat ha afrontat la situació pues, com ha pogut i improvisant, m'imagino, en un principi, no? Perquè
Vull dir, aquí no teníem ningú, teníem un protocol per tirar endavant davant una pandèmia. I a més quan ho mires amb perspectiva, no? I veus aquelles primeres reunions i com ho afrontarem i tot plegat. Nosaltres el que hem descobert com a entitat, al final som petits i per tant segurament és molt més fàcil, no? És que som capaços de ser prou líquids com per fer un canvi radical com va tocar fer el 13 de març o el 14 de març, no sé quin dia va ser, que vam fer una reunió, vam dir, doncs, ho hem de canviar tot radicalment i ho vam canviar tot sense deixar d'atendre, no? No ha sigut fàcil, hem après molt durant el camí, és veritat, hem pogut corregir també coses que potser preníem una decisió d'una manera i ara ho fem diferent, no? Però és veritat que ens ha ensenyat una mica, no? A que, bueno, si ho afrontes i ho fas amb equip, doncs també és una manera doncs, de poder sortir-te'n endavant. Però sí que és curiós veure la perspectiva enrere de com ha canviat tot plegat, no? Perquè, clar, i en un principi intueixo que clar, veieu allà un... No sabies, no? Veus un barranc que dius, ei... I què està passant, no? I inclús sí, els mateixes persones, no, que teníem, doncs ara no us podeu barrejar, no? Per dir, heu d'anar sempre la mateixa, no? La mateix grupet de gent, no? Quan estàs tan acostumat a intercanviar-te, no? A tindre contacte, clar, tot això se te limitava molt, perquè no era tot espais oberts, més tancament. Jo sempre sé on sortides, per exemple, en els nostres centres doncs, feien molta sortida, doncs, anaven al poble Raimat, els que estan al Macelles, o anaven al Macelles a prendre alguna cosa. No podem fer res, no, heu d'estar tancats, no? Vull dir, no podeu sortir. I ara quan surten amb els voluntaris, ells també han hagut de fer, i els mateixos voluntaris, no aprendre, no? Clar. Quan surts amb el voluntari, doncs, la mascareta, el gel, la distància, no? I molts voluntaris que nosaltres tenim ens fan, és que costa tant no poder-te apropar amb ells i fer-los una abraçada o no, perquè també són molt amorosos, no? I el contacte físic era molt important, el que venia a fer informàtica, el que venia a fer català, el que venia a fer manualitats, no? El contacte físic i tot això ara no ho pots fer, tot és amb distància, mascareta, i bueno, és tot un procés, també entre el voluntari i el resident que els ha costat molt entendre-ho. Sí, això és el que et volia dir, perquè són, normalment quan és atenció a una persona, imagina't amb una persona gran, no, que li fa un acompanyament o que sí, clar, li agafen un carinyo, li agafen... I jo recordo que parlant amb un doncs em deies que clar, amb tot aquest follon de la pandèmia, clar, jo cada dia era un passet més endavant que fèiem amb aquesta persona. Clar, només el estar una setmana sense poder estar amb aquesta persona, ja la mateixa persona que està ajudada pel voluntari és la que es tira enrere, saps? És complicat, però vamos, gestionau. Jo voldria afegir una cosa, en part, que abans quan parlàvem, no, de la gent jove i la gent més gran que han hagut de, bueno, doncs moltes persones han hagut d'aturar, però també han canviat una mica la manera d'implicar-se, han après, bueno, impressionant, tot el tema digital, no? Que molts s'han incorporat, bueno, siguent pràcticament analfabets en aquest món digital. No? Sí, sí, sí. I lo que això ha provocat que n'aprenguessin, han après a estar d'una altra manera. No? Vull dir que jo crec que hi ha hagut gent que han dit no, jo vull seguir col·laborant, no de la mateixa manera, però vull seguir. No? I moltes entitats han transformat l'activitat, sobretot d'acompanyaments, i l'han hagut de fer doncs, això digitalitzada. No? Però moltes d'aquestes persones grans, ho dic perquè no creguem que, bueno, doncs ara, no, com que no poden estar en presencial, no poden seguir estant, no? No poden seguir estant com a voluntaris. No, clar que hi poden seguir estant, però és veritat que en aquests moments s'ha de replantejar, no? Com hi poden estar. I aquesta obertura que s'ha anat fent progressiva però com un acordeon, com dèiem, clar. Que dos dies endavant i un enrere o a l'inrevés. Dic, tothom ho ha pogut entendre bé? Sí, en el nostre cas la gent ho entén. Vull dir, els que ara, diguem-ne, poden estar més a primera línia, no? Que són aquestes persones més joves, podem parlar de 60-65 anys, vull dir que el mental, no? Doncs entenen, no? Doncs que les situacions han canviat i estan disposats a col·laborar. Els més grans, doncs, és més aviat més en tema digital. Però jo també, amb això que deia, ens hem trobat en persones més grans que diuen és que jo, Núria, ara el voluntariat
jo necessito el contacte físic i tampoc és igual. Jo a tantes videoconferències ara també n'estic cansat. Bueno, perquè en aquell primer moment, familiarment i tothom, no? Ens passàvem el dia quasi bé connectats, no? I jo crec que també ha hagut per ser una mica de saturació, no? I clar, si entens el voluntariat com el, no? El tu a tu amb la persona, l'acompanyament, bueno, sí que hi és el mitjà digital, però no és el mateix tampoc, eh? Vull dir que hi ha gent que els hi ha, que a mi m'ho diuen alguns, que fa molts anys que són voluntaris, diu, bueno, quan pugui fer més apropament hi tornaré. Ara digital és igual, no cal. Bueno, sí, és respectable, no és el mateix. Això és indiscutible, que no és però, el mateix. Però és veritat que han tingut que fer un esforç, sí. Vull dir, nosaltres alguns tallers doncs, que feien voluntaris, que feien un taller de ioga i veure com de fer-lo físicament a la persona, doncs això, analfabeta totalment digitalment, connectar-se, fer la classe online i doncs, ostres, realment pots, bueno, veus aquest aprenentatge i que el fem tots plegats al final, no? Sí, sí. I que evidentment no acaba sent mai el mateix i no ho gaudeixen de la mateixa manera, però també es veu que el compromís hi és, perquè tot i que no puguin gaudir de la mateixa manera el que els aporta aquest contacte, estan al peu del canó i estan fent l'activitat perquè creuen en allò, i això també és important, veure aquest compromís que el segueixen tenint, tot i que potser aquesta part de retorn que sempre hi ha, no? Quan fas voluntariat, sempre hi ha una part de retorn. Sí. Doncs potser aquesta part de retorn no és la mateixa, però tot i així el meu compromís segueix sent el mateix, no? I això també és important valorar-ho i tenir-ho present, doncs, d'aquestes persones que han tingut que readaptar-se totalment a les noves maneres. I el que deies, no? Un pas endavant i ara dos enrere. O sigui, ara sembla que podem, ja no. Doncs també s'han anat adaptant, jo crec que com tots, que esperem, no, com els dies que toquen mesures, esperem a veure què podrem fer i què no, i ens adaptem i, bueno, anar veient pas a pas. Us adapteu, però què és el que us ha costat més? Què és el que heu trobat més difícil? Bueno, a veure, en un primer moment és el xoc, però després jo crec que, com nosaltres amb la vida diària, no? Vull dir, ens hem acostumat a que anem amb les mascaretes, que ens hem de rentar, no?, les mans, ens hem de ficar el gel, i quan tu feies reunions, estàs acostumat també a tindre reunions presencials, no? Pues ara també ho fem quasi bé tot online, no? Mm. Bueno, doncs és la readaptació aquesta. Semblava impossible, però es pot fer, sense cap mena de dubte, es pot fer tot. Costa, bueno, al primer moment dius, ui, hores que han pogut passar amb persones voluntàries, vinga, va, si et pots connectar, si no et pots connectar, que t'ajudo, no? Però bueno, és també la nostra tasca, no? Jo sempre dic que és l'agraïment profund que hem de tindre, no?, amb totes aquestes persones que durant aquests moments han volgut estar en contacte amb les persones que tenem, fer-los-hi cantó i que no se sentissin soles. Llavors, com que jo crec que és gratificant, si n'hi ha de problemes, doncs bueno, els anem fent, eh? Els anem superant dia a dia. Aquí és moment de treure'ls. No, més que res perquè tothom pugui entendre també el valor que té superar totes aquestes traves amb les que us heu pogut trobar. En el nostre cas, són persones, o sigui, les persones que tenim són persones que moltes vegades tenen moltes carències afectives i de relació, i el voluntariat aquí és el que aporta, no?, un potencial molt gran. Llavors, ens hem trobat en que, bueno, van ser uns mesos molt difícils en quant a l'atenció, perquè fins i tot, no?, el nostre equip tècnic tampoc no podia fer el mateix tipus d'atenció. I a més tampoc teníem la part del voluntariat que pogués fer aquest contacte directe. Llavors, al final, és això, ens hem d'adaptar, hem de superar-ho, i ho hem fet i ho estem fent, no? Però sí que és veritat que potser ha sigut la part més difícil i que hem vist també com molts processos que tenien moltes persones, doncs, o s'han parat o han fet passos enrere i, bueno, que també és un aprenentatge, també ens permet veure com avançar, doncs, d'una altra manera, no? Però que també hem vist com aquesta frenada, no? Com que ens han apretat el freno de mà i bueno, ara toca anar tornar a ficar-ho tot i accelerar un altre cop en aquest sentit, però evidentment hem de mirar en positiu i ens ha pogut adaptar i ho hem pogut fer a costa, en aquest sentit. I ara, per exemple, l'hivern també és més dur perquè has de fer més activitat a l'interior, però jo ara espero, no?, una mica, no?, quan arribarà el bon temps, que podem fer moltes més activitats a l'exterior. Jo penso que llavors podrem sortir també tots més a l'exterior, no?, i tindrem menys dificultats, no?, pues més a passejar o anar a un bar o... Bueno, més, no? Perquè ara, ahir, per exemple, doncs amb aquesta boira, amb aquest fred, doncs fa mandra, no? Com a tothom, de sortir. Però clar, si pots fer alguna activitat a l'aire lliure, tot això que tindrem, no?, de cara al bon temps. I penso que amb això també podrem guanyar una mica, ara, de fer més activitat. I la visió de la Imma, perquè tu sempre em dones el ventall aquest de totes aquestes entitats que estan dins la federació. Nosaltres, des de la nostra
El que he trobat és que podíem seguir fent formacions. Evidentment, hem hagut de... I a tots ens ha costat, no? O sigui, primer hem frenat i després hem anat fent, bueno, com hem pogut, no? No té res a veure el mes d'abril amb el mes de desembre, no? Com hem anat canviant. Però el que he trobat més complicat, i no sé si ho estem aconseguint, és el tema de fer xarxa, no? Una de les nostres funcions com a federació és poder, pues, això, ficar les entitats en contacte, en aprendre conjuntament, en intercanvi d'experiències, i aquesta part sí que ens reunim, sí que fem formació, sí que... però aquesta part jo crec que costa, no? Perquè ens podíem trobar amb una formació i quan acaba la formació comentes, parles, i clar, nosaltres hem parat i tot ho estem fent en digital, ho estem fent tot a distància, no sé que ens haguem de reunir amb algun concret, però clar, no podem reunir 10, 20 persones. Per tant, aquesta part de xarxa jo sí que trobo que no solament... o sigui que a veure, com explicar-ho? Que no és que no l'estiguem fent, és que difícilment trobem les eines que la puguem seguir fent, no? Que ens està costant trobar les eines per fer-la. Bueno, clar. Els moments que compartíem, no? Com a presència, no? Una reunió per dir mensual, que eren 20 entitats per ficar alguna cosa, doncs sempre, no? El caliu que fas, no? Sí. No és el mateix que fer-ho virtualment. Ja la fem, la reunió, però no és el mateix. No és el mateix, no. Aviam, ara una pregunta complicada o no. Què us hauria facilitat més la vostra tasca? La llista pot ser molt llarga. La llista pot ser molt llarga. Prioritza, prioritza. Podem estar-nos tota la tarda. Val? Però sé que hi ha moltíssimes coses que... i sé que tothom ha de reivindicar i pot criticar tot el que s'hagués pogut fer, no? O el que haguéssim pogut rebre, però segur que hi ha algunes coses que a vosaltres segur, de ben segur que una miqueta sí que us haurien facilitat la vostra feina. Jo no et sabria dir molt, però per exemple, com a voluntariat, al primer moment ningú sabíem què fer, no? A poc a poc, no? Van anar sortint, o també amb el suport de la federació, no? Que ens anava dient, no? Què és el que havíem de fer amb el voluntariat, perquè el voluntariat es podia desplaçar o no? Fèiem certificats també de mobilitat pels voluntaris o no en fèiem, no? Tot eren com a recomanacions, no? I a vegades dius que sí que tenim una llei, un marc legal, però tampoc sabíem molt bé, no? Amb què moure's, els mateixos voluntaris ens deien a vegades, però ho puc fer, puc vindre, no puc vindre, no? Fem un paper, no fem un paper? Bueno, com tots nosaltres, no? Que ens estem limitats i això n'hem anat aprenent. És difícil, jo, almenys en el meu cas, no? Dius, bueno, clar, ojalà hagués estat tot més pautat i més regulat i sabríem a què atendre'ns, però... Bueno, clar. Però clar, tots n'hem anat aprenent. No hi ha un protocol escrit de dir, tindrem una pandèmia, heu de pensar. Ningú ens ho anàvem a pensar, i clar. Una cosa que t'esperes que potser acabarà relativament ràpid, potser alguns pensàvem al principi, després ja hem vist que això és llarg. I tot el que hem anat aprenent durant aquests mesos, jo crec que el 2021 segurament hem de continuar, no? Vull dir, perquè no ens podrem relaxar. Vull dir que tot és com... Jo ho vull veure més com un aprenentatge, no? De tot el que hem hagut de veure, que ens hem trobat entre bancs, dificultats, sí, però bueno, poder tirar-ho endavant. Òscar, tu tens una llista molt llarga. Sí, no, però centrant-ho en termes de voluntariat, eh? Sí, al final jo crec que per una banda és una com una queixa o reivindicació, però per l'altra també és comprensible que sigui difícil, no? Clar, tindre les mesures més clares facilita a l'hora de, no només d'entendre-les tu, sinó fins i tot de transmetre-les a terceres persones i que et pregunten i que no saps molt bé què dir-les, no? I al final tots ho vivíem al moment, però sembla que ho vivíem al moment conjuntament amb els que decidien. Llavors, bueno, entenent que la situació era el moment i per tant no era fàcil prendre certes decisions. Però sí que és veritat que potser tindre les més clares amb potser una mica més antelació ens hagués ajudat a gestionar-ho una miqueta millor. Sí, no sé si perquè el que no pretenc en cap moment és fer una crítica de política de com s'ha gestionat, o, perquè jo entenc que és una cosa que ha estat tot tan nova per tots i si avui dius una cosa i demà t'has de tirar enrere és perquè la situació és la que porta. Però jo crec que cada entitat, no sé, això la Imma potser ho pot dir, jo crec que cada entitat, amb la seva realitat, els seus mitjans, no? Però tu què sí, creus? Ha sigut bastant intuïtiu, eh? Cadascú anar aplicant com bonament. Sí que és veritat que nosaltres, des del principi, no? La gent de com ho hem de fer això? I deies, pues no ho sé.
perquè ni nosaltres mateixos teníem la informació, no? Llavors, el que sí que han fet és buscar, rebuscar, i això sí que ha servit perquè en les primeres indicacions, no? Quan comencem la desescalada, el voluntariat no hi és ni contemplat. Vull dir, quan es parlava, jo mirava amb totes les resolucions i no hi era. I això sí que el fet de que les entitats ens preguntessin a nosaltres, nosaltres preguntàvem a nivell d'autoritats i ja, pues, oh, ostres, pues, les incorporem, no? Vull dir que, bueno, pues, com tu dius, no? que és que tots anàvem... Hem anat creixent tots. Exacte, tots hem anat creixent i aprenent. Però sí és veritat que aquesta falta moltes vegades de claretat ens ha fet... fer molts toms, no? A vegades, i començar una cosa i després pues, haver-ho de canviar perquè ben bé no era així, o haver planificat que ens trobaríem 10, però després ja no podia ser 10, havia de ser 6, o... Bueno, pues... bueno, i genera un patiment i una responsabilitat per davant de les persones usuàries i davant de les persones voluntàries. Vull dir, som responsables del que passi a la nostra activitat amb tots, no? Llavors, ens preocupava i llavors, clar, és... vull fer l'activitat, però he de cuidar la salut, però el voluntari em demana, i bueno... era aquesta conjunció que al final hem anat resolent, potser sí que molt intuïtivament i anant arribant, i, bueno, però a part d'això, la veritat és que per la resta. I parlar del futur en aquests moments, bueno, el futur és el futur immediat, perquè el futur és incert, el futur més immediat vostre, com el veieu? Bueno, esperem poder anar ampliant més, no? Aquest voluntariat també serveix i donar més coses, vull dir, perquè no hem arribat, en el nostre cas, al mateix límit que teníem. Perquè potser aconseguireu quotes més altes, inclús ara, no? De no, voluntaris? Esperem. Vull dir, a conseqüència de tot plegat. Això jo crec que és una tasca, no? Des de la federació, igual que des d'arrel com de nosaltres, segur que tots estem oberts, com qualsevol entitat, a incorporar més persones voluntàries, perquè les persones voluntàries, en el nostre cas, a Sant Joan de Déu, són dins de l'ADN de la institució i, per tant, els considerem com un equip i els intentem integrar al màxim com a la vida de la nostra entitat, no? Per tant, poder fer créixer aquest equip de voluntaris segur ens donarà poder fer molts més serveis a totes les persones que tenem i tots ho necessiten moltíssim, vull dir, segur, i més quan tinc sortirem. Tinc un minut per cadascú. M'agradaria que li diguéssiu a qualsevol de les persones que ens poden estar escoltant com les convenceríeu perquè fessin un voluntariat. Gent que en aquests moments potser s'ho està pensant, però no està decidit, no ho té clar. Què li diríeu? Home, jo més des de l'experiència que jo he fet voluntariat en el món del lleure, amb infants i tot, quan era més jove, i per tant he viscut també l'experiència del voluntariat pròpiament. I al final, el que deia abans, hi ha un retorn que és infinitament més gran del que tu puguis donar de temps o de dedicació, i evidentment moltes vegades requereix compromís, requereix que, doncs, esforços i sacrificis, però el retorn és molt gran. Ajudar els altres, estar amb els altres, que crec que forma part de la naturalesa humana de compartir, no? Però ens fa créixer com a individus i com a comunitat. Llavors, és que val la pena experimentar-ho. Cal buscar en quin àmbit és el que cadascú pot encaixar millor o li pot donar més interès. Jo coincideixo amb l'Òscar, vull dir, és no, una mica provar-ho, no? Si tens aquesta inquietud no has de provar, i potser comences en un àmbit però després te n'agrada un altre. Jo també, des de la meva experiència, són dels moments més enriquidors, i tota la vida té un moment, sí que hi ha un compromís, perquè és evident que hi ha de ser, vull dir, penso que si tu dius, pues vindré cada setmana una hora, hem d'intentar respectar-ho, perquè també les persones que tenem ens esperen. Però els compromisos poden ser des d'una hora quinzenal vull dir, cada un sobre la seva disponibilitat. I jo estic segura que tothom, un momentet o altre, tenim aquest espai per integrar-nos. Tot s'ha de provar, i si no agrada, doncs, no res és, no, allò que dius, permanent, no? Tot pot canviar. I passa que has de trobar el teu encaix, això també és veritat. Jo a la gent el que li diria és perquè tu pots, no? I perquè tens alguna cosa que aportar. No tots podem fer de tot, perquè no tots sabem de tot, però tots tenim alguna cosa que podem aportar, no? I jo crec que moltes vegades hi ha gent que no es fica en el voluntariat perquè diu, ui, jo no. I dius, tu no, per què no? Vull dir que tots tenim valors i coses que podem aportar i que socialment tenen sumem, no? Llavors jo sí que els diria això, vinga, home, que et necessitem i que pots, no? I llavors això, que en qualsevol moment vital
avui en dia tenim moltes maneres de fer voluntariat. Ja estem parlant del voluntariat online, estem parlant de coses més puntuals, vull dir, ja no és aquell voluntari que havia de vindre, vull dir que tenim, el ventall d'opcions és molt ampli, no? Llavors jo crec que tothom ha de trobar evidentment el seu lloc, però que tothom pot trobar el seu lloc, no? Pot trobar un lloc per amb ell. Moltíssimes gràcies als tres. Espero que durant tot aquest any ens puguem anar retrobant i anem parlant sobre aquest futur tan immediat i anar parlant del dia a dia i com evolucionen. He de donar moltíssimes gràcies a totes les persones voluntàries, a les que es visualitzen, les que no es visualitzen, totes les persones voluntàries i sobretot a les vostres entitats, que esteu fent una funció quasi de... que es tindrien que fer les administracions, no? I esteu ajudant moltíssim i a molta gent. I els voluntaris venen a vosaltres, clar, perquè vosaltres teniu aquests serveis. Moltíssimes gràcies als tres i estem en contacte. I vosaltres ja ho sabeu, si teniu dubtes, consulteu a les seves pàgines web, i afanyeu-vos i proveu aviam si el voluntariat és enriquidor o no. Això s'ha de comprovar, s'ha de viure i s'ha de comprovar. I jo us recordo el lema del nostre programa, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.